Seguim molt bé, doncs seguim amb el cicle d'entrevistes als candidats a la presidència de l'EMD de Valldoreix. Avui estem amb el que avui per avui és el president de l'EMD, el Josep Puig, capdavantera de la coalició Convergència i Unió i Actuem. I primer de tot, li donem les gràcies per atendre'ns. I la primera pregunta que voldria fer és amb el Josep Puig ser president de l'EMD de Valldoreix. És una situació evidentment nova. Com sabeu, jo no he estat mai en política fins fa 7 anys o 8 i per tant doncs, el fet d'incorporar-te d'una manera quasi bé professional a la vida pública doncs, fa que la teva vida canvia moltes coses, sobretot perquè assumeixes una responsabilitat que no havies tingut fins a aquell moment i per tant tens que adaptar també, tens que tenir un temps d'adaptació, no? I per altra banda doncs, és un plaer o un honor més aviat el poder defensar els interessos del teu poble i dels teus, conciutadans. El candidat a l'entesa d'esquerres, el que representa, a l'Esquerra Republicana, entre les seves prioritats marcava com la dedicació com una qüestió molt important i venia de dir que quan ets president de l'entitat municipal descentralitzada t'has de dedicar només a això. En el teu cas, no només et dediques a això, sinó que a més segueixes dedicant-te a la feina. És així, no? Sí, però amb matisos. No? Jo tinc passada per ple i aprovada la meva compatibilitat amb la meva empresa, que evidentment tinc. El que passa que jo sempre he dit que la meva dedicació a l'EMD és preferent i mai he deixat de complir amb cap obligació o dedicació a l'EMD per anar a la meva feina. És a nivell més testimonial la meva participació, sobretot perquè tinc certes coses que faig per fer de la meva feina, com és signar butlletins i signar aquestes coses que evidentment qui disposa dels títols soc jo, però qui de fet està al davant de l'empresa és la meva dona, que és la que ella treballa. Llavors, inclús jo tinc assignat un sou, evidentment testimonial a la meva empresa i que a més això ho puc demostrar amb les declaracions de renta i tot, perquè és que no. A l'EMD, el president de l'EMD, cobra ara més o menys que cobrava l'anterior presidenta? Molt menys. Jo diria que uns 20.000 euros menys per any. Què vol dir? Vol dir, doncs, l'anterior presidenta tenia un sou de 63.000 i el meu em sembla que són 42.000 o 43.000 o així. Hi ha algú més del govern de l'EMD que es dedica a dedicació al... No, com a dedicació exclusiva no, els altres tenen dedicació, però tenen la seva retribució és molt baixa, per dir-ho. A l'arrel de 13.000 euros, crec que és més o menys a l'any. Vosaltres porteu ja un temps, però propostes noves, propostes prioritàries a la vila de Valldoreix. Quines propostes il·lusionants a Valldoreix té molta feina per fer. A veure, hi ha el projecte, l'eix del nostre programa, que és la centralitat, no? Que penso que no tan sols és un projecte nostre, sinó que és un projecte del poble, no? Evidentment hi ha posicionaments a favor o a favor o en contra, però diria que és un projecte de poble, és un projecte que entenem nosaltres que es ve desenvolupant des de fa molts anys. Ja que hem eliminat les línies de detenció, els ens soterranis de detenció endavant, és un projecte per Valldoreix, jo diria que un projecte de vida, un projecte social, un projecte econòmic i un projecte per les entitats i un projecte per tots els valldoreixencs. I el procés participatiu que hi va haver amb aquest
Sí. Procés participatiu serveix per alguna cosa? Es té en compte? Sí, a veure, aquest procés participatiu es va fer en una primera fase la definició dels usos que la gent volia que s'impplantessin en tot aquell espai d'allà. Va bé que em facis la pregunta perquè així ens expliquem que això és un PGM, que per tant doncs, es modifica tota una zona. Actualment n'hi ha un en vigència, per tant, amb aquest PGM que es va aprovar, em sembla que va ser l'any 2001, qualsevol promotor podria venir ara i voler fer, diguem, implantar un tipus d'activitat o de comerç que amb aquell anterior, diguem, PGM està aprovat, no? Per tant, nosaltres el que sí que es va fer, que això ja s'havia fet també a l'anterior legislatura, és començar ja aquest procés de participació perquè els veïns decidissin quins usos li volien donar tot allò. I d'allà va sortir que es volia un supermercat, que es volia un teatre, que es volia un casal d'avis, que es volia una sala polivalent, que es volia bar i restaurant. I això serà vinculant, diguéssim, d'alguna manera. O sigui, això ja anirà a la Sanitat. Això ja anirà a la Sanitat i això és el que es va donar amb els arquitectes perquè fessin un projecte. Doncs aquest és un projecte que es va fer a màxims. Com se sap, o hi ha qui no vol saber, qualsevol PGM que es fa, la Generalitat obliga que el 30% de l'espai que es porta a modificació es destini a habitatge públic. Per tant, es té que fer habitatge públic obligatòriament perquè la Generalitat ho demana. El que passa que això hi ha qui ho explica d'una altra manera, no? Que volem fer pisos i tal. No, nosaltres no volem fer pisos i no tenen un tractament de pis perquè la tipologia d'habitatge que tenim a Valldoreix permet planta baixa més 2 i per tant seguirem mantenint que els habitatges aquests siguin de planta baixa més 2, no? Com hi ha a molts llocs de Sant Cugat, a davant del Teatre Auditori, tota aquella promoció que es va fer en el seu moment d'habitatge... Un Can Trabal, i tot té una tipologia d'aquest tipus. Per tant, no és que nosaltres vulguem fer, no, és que ens obliga la Generalitat a fer. A més, pensa que la desprogramació del vial d'enllaç i tot l'arranjament de tota la problemàtica de les zones verdes també va derivar amb sòl, diguem, urbanitzable, i que el 90% d'aquest sòl s'ha portat a Sant Cugat. Llavors també entenem que no tot ho tenim que dir, ho anem passant a Sant Cugat, sinó que també una part pensem que té que quedar a Valldoreix i també ho té que poder gaudir la gent de Valldoreix, no tan sols gent jove, sinó que igual potser té que tenir accés també la gent gran, però entenem que la centralitat i a la plaça de l'Estació són dos llocs que es pot ubicar aquest tipus d'habitatge que pensem que compleix amb la funció social que entenem que té que tenir. Camp Montmany. Fa uns anys es va aturar un projecte que anava a Camp Montmany, una idea que anava a Camp Montmany de portar un centre de reinserció de persones amb toxicomanies. Ara aquest equipament és de l'Ajuntament i de l'EMD, però no s'hi ha fet res encara, s'ha arreglat la teulada. Què serà Camp Montmany? A veure, és un problema, tenim un problema. Camp Montmany és una instal·lació emblemàtica, és un edifici emblemàtic, un edifici antic, amb moltes mancances i amb una despesa molt important ja de manteniment, no? A veure, sí que s'està fent perquè ja s'estan fent uns horts, hi ha uns horts allà, hi ha una explotació, l'Ortiga, que està fent explotació d'aquests horts, i llavors s'han anat donant usos així com d'una manera provisional. S'han fet pel·lícules, s'han filmat 2 pel·lícules, però bueno, el report que ha sigut això efectiu en diners ha sigut molt baix, no? Però evidentment sí que s'ha fet una inversió en arreglar tot uns sostres i tal, que ens ha costat 200.000 euros a cada administració. Per tant, ara s'està en la línia de buscar a veure de quins usos es poden dotar al Montmany. El que passa que no és fàcil. No és fàcil perquè, ja dic jo, les instal·lacions estan molt a precari i buscar ara, el seu seria que tenir potser una possibilitat és que algun operador ho utilitzés com a centre d'estudi o centre d'exposicions o centre de negoci. No sé, es parla també d'ubicar-hi part d'un museu que també de Terrissa, que hi ha un veí d'aquí de Valldoreix que té una col·lecció molt important. Bueno, estem mirant els usos, però
és complicat sobretot perquè allò té un cost molt gran en quant a manteniment, no? Durant aquest mandat se'ls ha acusat per tenir el mateix color, diguéssim, polític que l'Ajuntament de Sant Cugat, de cedir massa en les negociacions a favor de l'Ajuntament de Sant Cugat, amb algunes negociacions, amb alguns convenis urbanístics, amb la pastilla del CAP, quina resposta dona? Mira, les negociacions amb Sant Cugat, nosaltres hem defensat els interessos de Valldoreix. El que passa que, evidentment, no ho hem fet d'una manera, de fet, diguem-ne, escenificant aquestes negociacions, sinó que ha sigut una negociació, de fet, de portes endintre, no sé, hem rentat la roba dintre de casa, no? Potser la gent abans ho veia d'una altra manera, perquè tota qualsevol negociació, qualsevol conflicte que es generava amb Sant Cugat es feia públic, sortia als mitjans i tal. Llavors aquesta vegada s'ha negociat un conveni econòmic que penso que molt ben negociat, no s'havia negociat des de l'any 2006 i per tant entenem que ara és equitatiu per la despesa i per tant, sobretot, que no surt beneficiat ningú, perquè si en un conveni entre dues administracions un surt beneficiat vol dir que l'altre surt perjudicat. Per tant, doncs, em sembla que Sant Cugat ha entès molt bé la problemàtica de Valldoreix, nosaltres hem entès també la problemàtica d'ells, hem arribat a acords, nosaltres fem una participació d'un percentatge del 9, i pico % amb la despesa de Sant Cugat de segons quines coses i ells fan també una despesa del 90% amb segons quins temes o segons quines despeses d'aquí de Valldoreix. Per tant, nosaltres entenem que és un conveni just i per tant és un conveni que evidentment ha fet que es posessin les despeses sobre de la taula i que fos just el repartiment d'aquestes despeses. Per tant, entenem que això s'ha fet bé. Dependència no en tenim de Sant Cugat, perquè nosaltres defensem els interessos d'aquí i també ens hem barallat amb Sant Cugat. Ens hem barallat, el que passa és el que dic, no ho hem escenificat i això es barallem de portes en dintre, no? Però podeu preguntar-li a la Mercè Conesa les vegades que ens hem discutit i els crits que hi ha hagut alguna vegada també, vull dir que... Parlem de transport públic. El transport públic a Valldoreix, és veritat que ha baixat la freqüència dels autobusos, que han retallat la freqüència dels autobusos amb alguns plens. A l'audiència dels plens hi ha hagut veïns que s'han queixat de que ha baixat la freqüència? Hi ha hagut un problema, això es va generar un problema perquè el Consell Comarcal va retirar el que era els autobusos escolars, el transport escolar. Per tant, nosaltres per responsabilitat el que vam fer va ser intentar dotar al ciutadà, o en aquest cas els alumnes de l'escola Ferran Clua, de la possibilitat que a través de l'autobús de línia urbana o regular poguessin accedir al col·legi. Per tant, vam intentar resoldre aquest problema per un cantó. Per l'altre cantó també hi havia una demanda dels veïns de la Serreta que feia 6 o 7 anys que estaven demanant que volien tenir línia d'autobús a Valldoreix i per tant entenem que com també és un barri de Valldoreix tenen que tenir el mateix dret que qualsevol altre barri que el té, per exemple la colònia Montserrat, no? Que la freqüència o la quantitat de veïns de la colònia Montserrat que utilitzen el transport públic és poc, però en canvi molt necessari perquè queda d'una manera apartada del que és el centre o la població, més... Que baixa la freqüència perquè arriba a... Sí, llavors el que es va fer va ser, de les 3 línies que disposàvem, utilitzar la línia 2, perquè que era la mateixa que donava servei a la colònia Montserrat, també fer un pas, per la Serreta, no? Això el que va fer va ser endarrerir la freqüència de 30 a 40 minuts. Per tant, això va generar una sèrie de problemes a gent perquè no els hi quadrava amb el tren, els hi creava un problema. En vista que generava un problema, el que hem intentat és buscar també, evidentment, una solució i el que es fa és que creem ara una altra línia nova, que és la línia 4, que es posarà en marxa a principi al mes de juliol, i llavors aquesta línia 4 farà la Serreta i farà de llançadera fins al Regadiu, que és el barri que queda a prop del Mont-roig. Per tant, com va d'un extrem a l'altre, servirà també, i a més serà en certes hores del dia, servirà també per donar servei a lo que és l'eix de Valldoreix, que és on més, carregat va el transport, no?
Li vam preguntar també amb un altre dels candidats i posem-nos en la situació, que és probable, perquè quan un es presenta en unes eleccions pot guanyar però també pot perdre. Si es donés la situació en què Josep Puig no guanyés a la urna de les presidenciables, seguiria a l'oposició? No ho sé, la veritat és que no hem parlat. Estem molt immersos en la feina del dia a dia i ara en aquest cas amb tot el que és la campanya electoral, però no hem parlat, no tenim, si més no, suposo que com tenim dies després de veure els resultats per analitzar i veure el que decidirem després, que és el millor. Però vostè voldria seguir o...? És que no m'ho he plantejat, de veritat. Jo el fet és... Vostè surt a guanyar. Sí, en principi, evidentment, sí, i després a veure com... A veure, no per dir alguna cosa, tampoc no necessito de la vida política per guanyar-me la vida, perquè sempre puc tornar d'on vaig sortir, no? Doncs tampoc no m'ho he plantejat, perquè si es dona aquest cas, doncs ho acceptarem la mar de bé i ja està, i tornaré a la meva vida si decideixo fer això, perquè evidentment després la dedicació no serà la mateixa. Per tant, si ja no soc president, seré, en tot cas, continuo sent vocal i per tant podré evidentment dedicar-me a la meva feina perquè el feina vocal no requerirà tanta dedicació. I una mica per acabar, tenint en compte el panorama, diguéssim, polític del país, en què es preveu un trencament, una heterogeneïtat en els plens municipals i encara que vostè pogués sortir com a president, és possible que hi hagi una representació al ple no majoritària, no? Com preveu gestionar, si fos president, un ple que pot ser molt representatiu de diferents concepcions polítiques? Bé, jo penso que com a l'interès comú de fer el bé del Vall d'Oreig serà fàcil posar-se d'acord i poder o fer una coalició per governar o no i portar les propostes a ple i votar-les i penso que es pot treballar amb l'entesa perquè suposadament tots els que estem en aquesta situació, el nostre interès és defensar Vall d'Oreig, tot i que clar, cadascú té els seus punts de vista, però jo diria que no té per què ser difícil si l'interès comú és el mateix. Molt bé, sí? Doncs moltes gràcies. Doncs vinga, vosaltres.